Hola a tots, avui explicarem com posar títols en un projecte a l'OpenShot. Jo tinc un projecte aquí ja fet i vull posar-li un títol i uns crèdits al final. Bé, en aquest cas ens anirem a l'apartat títol, que està aquí dalt. Títol, escollirem el model que ens proposen. A mi m'agrada el que hi ha per aquí al final, aquest mateix. El primer nom és el nom del fitxer, per quan el guardem. Doncs jo li posaré títol. D'acord? I ara aquí, a línia 1, és on hem de posar el que volem que ens aparegui. Jo sempre ho escric a banda, en aquest cas vull que es digui la natura, doncs res, ho selecciono, copia, torno aquí, vinc aquí i aquí doncs control V baixa. La natura, molt bé, perfecte, doncs ja el tinc un deso. Ja existeix, vol repassar-lo? Sí. D'acord? Desa. Molt bé, doncs ja el tenim aquí. Ara l'he de col·locar a la meva línia de temps. El puc posar al principi. Al principi de tot i ajustaré el temps que vull que aparegui el títol. Per exemple, doncs mira, això ja més que suficient. D'acord? Ara aquí al final posarem els crèdits finals. Farem el mateix. Utilitzarem un tipus de títol amb què hi hagin diverses línies per posar. A veure, n'hi ha una que és de 4 línies, no recordo malament, aquest mateix. Vale, perfecte. Doncs aquí li direm crèdits, imatges i música. Vale? I les anirem posant per parelles. Per exemple, aquí tinc l'autor de la imatge, copio, venim aquí, control V baixa, vale. Ara posarem les seves llicències, que són Creative Commons, control C, i aquí, control V baixa, molt bé, aquí posarem la que havíem dit, la música, música, enganxa, i aquí posarem doncs els crèdits de la música amb el seu autor, que és Kate McLeod. Copia, enganxa. Ja està, el deso. Perfecte. Vale, el tinc aquí i ja el situaré al final mateix. D'acord? Al començament d'aquesta imatge el faré més petit, perquè vull fer uns crèdits que siguin les imatges i uns altres imatges. Aquest és crèdit d'imatges i música, i ara en vull fer un dels vídeos i del muntatge, que sóc jo. Per tant, doncs el mateix. Repetim l'operació, insertar títol, podem posar el mateix títol. A veure, per aquí, estàndard 4, i aquí posarem crèdit, muntatge i vídeos, que els vídeos els he agafat de YouTube. Ho tinc per aquí, llavors autovídeos, copia, enganxa, era, sí, Societat Espanyola d'Ornitologia, còpia, canviem, enganxa, vale, i té un Creative Commons de reconeixement, i l'altre que sóc jo, autor del muntatge, copia, enganxa, i aquí Jordi Zabal, copia i enganxa. D'acord, doncs ja ho tenim. El guardem i el col·locarem. Muntatge i crèdits, que estava aquí, enganxat amb l'altre, i el retallem perquè no ens duri més que la imatge pròpiament dita. Vale.
i això ens quedarà així. Vale? Si considerem que amb aquest blau no es veu prou bé la imatge, ara es veu molt petit, hem de pensar que això es veurà la pantalla completa. Però igualment podríem modificar els crèdits. Per exemple, vinc aquests crèdits, editar el títol, i li puc dir que el color del text, en lloc de ser aquest blau clar, sigui negre. D'acord? Ara no el veiem res, perquè en fons negre el negre no es veu, però sobre la imatge sí que es veurà, que era aquest últim. Ja es veu millor. I farem el mateix amb aquest, per tenir els dos crèdits iguals. Editar el títol, color de text, negre, d'acord. Desa. I res, ara podem veure, si voleu, com queda el títol al principi i com queda el títol al final. Aquest és un projecte amb el qual no he fet encara transicions, de moment estem mirant només els títols, per tant això és el que hem de veure. Ampliarem una miqueta això perquè es pugui veure millor. Vale. Aquí per aquí. Perfecte. Doncs res, la natura, una imatge fixa. Los pequeños vuelos, los plácidos baños, los paseos y no. I ara vindrem aquí i s'acaba el vídeo. Nuestros hijos. La imatge fixa sortirà dels nostres crèdits. Imatges... I ja ho tenim.